dels que tindrem en aquesta campanya, que és una conversa a tres, també com puguem, entre en Quim Forn, pres polític des de Soto del Real, president Puigdemont, exiliat polític des de Waterloo, i nosaltres, l'equip que estem a Barcelona, recolzant-los a tots. Fa 560 dies que ells no parlen, i per tant avui és un moment molt especial, però també volia recordar que avui és amb nosaltres en Jami Matamala, i volia recordar que realment senador Matamala, ell sí que és senador, i volia recordar que els vots els porten a casa. En Jami és l'exemple que els vots els porten a casa un any i tres mesos fora de casa seva, i gràcies als vostres vots és avui aquí amb nosaltres. Gràcies, Jami. Gràcies per tot. I gràcies per també poder venir avui per primera vegada també al nostre local. Bé, jo vull donar pas ja, perquè no volem perdre ni un minut, sobretot pel que fa a Soto i aquesta junta electoral. Per tant, de seguida que pugueu connectar, companys. Realment, fer campanya en aquesta campanya amb la Laura, que no només és la veu del Quim, però és la veu pròpia, la veu de la clara i valenta, sempre ho diem, aquesta campanya és molt difícil i aquesta campanya l'aguantem perquè fem campanya amb dos grans homes, en Quim Forn, que és la millor persona fent política a Catalunya, i el president Puigdemont, el president legítim i el veritable líder de l'independentisme. Moltes gràcies, Elsa. Moltes gràcies. No puc descriure't l'emoció immensa que sento, la raresa que representa tenir en Quim aquí davant, a tants quilòmetres de distància, en situacions tan complicades i difícils, i haver de destinar aquest poc temps de què disposa a parlar de política, quan el que hauríem de fer, Quim, és parlar de les nostres famílies, de nosaltres, de com ens està impactant això a la nostra vida, de la dimensió humana d'aquesta repressió, perquè a vegades fent política se'ns oblida el més important. Com estàs, Quim? Com estàs? Bé, deixeu-me dir primer de tot, també és la primera vegada, com deia l'Elsa, que em puc adreçar a tots vosaltres, agrair-vos tot el que esteu fent, perquè per nosaltres és molt important el que fas tu, president, des de Brussel·les, amb tota la resta d'exiliats i a tota la gent que està a Catalunya, no només la gent del partit, gent de gent anònima que des del primer dia estan ajudant i donant suport. I molt especialment també transmetre-vos les salutacions dels 7 presos d'aquí de Soto del Real, que sabien que ara ens veuríem i tots 7 m'han demanat doncs, que us traslladés el seu agraïment, una forta abraçada a tots, que estem amb ganes d'acabar el judici, tenim un mes per endavant, i també que no hem defallit en cap moment, que continuem forts i molt preparats per abordar qualsevol situació que ens vingui d'ara en endavant. Jo la teva fortalesa no només en tinc constància pel que m'explica la gent que et ve a visitar, sinó que en tinc constància directa per la Laura i per les teves dues filles. Primer perquè han estat aquí amb nosaltres, també en el meu viatge que vaig fer a Londres vaig poder-la trobar, penso que coincidia el dia de la seva graduació o l'endemà, t'he vist cada dia al judici. La teva fortalesa ens anima molt aquí a nosaltres. I no es fa que diguéssim, sentir aquest sentiment tan contradictori, no? D'una ràbia immensa, de dir això no pot ser, això és una injustícia tremenda, però alhora un impuls molt gran de continuar lluitant, perquè no podem defallir, no ho esteu fent, ens esteu donant una lliçó molt gran i nosaltres tenim l'obligació d'anar mantenint això allà on faci falta. Sí, per nosaltres, a veure, sempre ho hem dit, no?, que hem passat moments complicats, moments més difícils, moments que tens alguna baixada, això ens passa a tots, però aquí ara tenim l'avantatge, som 7, uns ens ajudem als altres, i el que és més important, ens sentim, com deia, molt recolzats, primer per les famílies, que han estat un element clau per tots nosaltres, i després per tota la gent, no? Les cartes que rebem, els missatges que rebem, el suport constant que rebem. A nosaltres, clar, jo veig gent aquí que està sola, gent que hi ha altres pesos que ho passen molt pitjor que nosaltres, i tot això, quan també veus que s'han volgut encarnissar contra nosaltres, quan han volgut
que ens silenciéssim quan hem volgut apartar-nos de la política, això al final ha creat l'efecte precisament tot contrari, no? Nosaltres el que ens ha fet és enfortir-nos més, enfortir les nostres conviccions, enfortir el nostre compromís amb el país i amb la seva gent. I per tant també estem molt contents de tot això, com ho estem vivint, i jo crec que el dia que sortim tots nosaltres sortirem molt més forts del que vam entrar. Aquí a la seu de Junts per Catalunya, vosaltres no sé si ho podeu veure, però va baixant la gent, va mirant les cares de les famílies, la Laura evidentment en primera fila, sempre en primera fila, però també de polítics, del Xavier, del Ferran, però també molts altres, no només la gent que va a les llistes, però van baixant tots els tècnics, tota aquesta gent que cada dia s'està partint la cara i que han volgut venir a veure-us. No, escolteu, jo a vegades penso que ho passeu pitjor vosaltres que nosaltres, perquè jo no diria que ho passem bé, perquè no és això, és dur. Ets el millor, Quim, ets el millor. Però jo he rebut cartes de gent que també m'emociona molt, no? I gent que pateix molt, i jo els vull dir, escolteu, siguem forts perquè ens en sortirem, no hi ha cap dubte que ens en sortirem. I com deia, sortirem més forts, el país és fort, la gent es mobilitza, tot el que hem fet no haurà estat en va, tot aquest esforç, tot aquest sacrifici serà en positiu. Per tant, siguem valents, traiem pit, les coses ens aniran bé, hem de continuar units, hem de continuar treballant, i jo estic segur que tot això suma i ens ajudarà a aconseguir l'objectiu pel qual vam començar, que vam anar a votar l'1 d'octubre. I per tant, siguem forts, nosaltres estem bé, no patiu més per nosaltres, tinguem un bon resultat a les eleccions, siguem forts per les eleccions, i a partir d'aquí, escolteu, ja ens en sortirem, no en tingueu cap dubte. Estic d'acord, Quim. Estic d'acord amb que hem de tenir molta confiança en les nostres pròpies fortaleses, perquè quan hem confiat en la nostra fortalesa, ens n'hem sortit. Jo recordo molt bé quan vam haver de fer front, i tu especialment, als atemptats de l'agost a Barcelona. Com a través del lideratge, del coratge, de l'eficàcia, vam sobremuntar una situació d'una gran adversitat. Algú altre hauria pogut quedar aplatanat, i sobretot et vaig veure al front d'una crisi a cap de poc de ser nomenat conseller, una crisi que hauria pogut catastrofar qualsevol, i amb la teva determinació, el teu lideratge, la teva capacitat el teu coratge, vam sobreposar-nos a una situació que ens hauria deixat aplatanat. I després tot el que va ser l'1 d'octubre. La meva admiració serà eterna, la meva gratitud serà immensa, no només la meva, la de tots els catalans, perquè si vam poder fer el que hem fet junts, és perquè hi ha sigut gent al davant que ha tingut aquest coratge. Per tant, confiem en les nostres fortaleses i fem que el dia 26 hi hagi grans notícies que travessin fronteres. Una d'elles seria veure't d'alcalde de Barcelona, per mi, i poder fer arribar al Parlament Europeu dient soc el diputat europeu de l'alcalde Quim Forn. President, a més saps que passi el que passi, el 15 de juny es constitueix l'Ajuntament de Barcelona i el 15 de juny tindrem el Quim entrant a l'Ajuntament de Barcelona. El volem entrant, entrarà, igual que veurem emocionats el 21, el dimarts vinent, com entren els presos polítics al Congrés, però el 15 de juny el Quim tornarà a entrar al que és casa seva, que és l'Ajuntament de Barcelona. I aquell dia volem que el Quim no entri només com a regidor, sinó que vingui a reclamar la vara d'alcalde i que ho facin tots nosaltres. Gràcies, Elsa. No val a dir, escolteu, que jo tinc un gran equip, l'Elsa al capdavant de tots, però també vull recordar la feina que està fent la Neus, en Ferran Mascarell, en Xavier Trias, en Jordi Martí, la Franzina, la Pilar, moltíssima gent que s'ha incorporat, gent que ja fa temps que està a l'Ajuntament i gent més nova, però tots ells que estan fent una feina molt important en unes circumstàncies molt complicades per tots nosaltres. Però la voluntat és aquesta, jo sempre ho dic. El dia jo em vaig decidir presentar-me a l'Ajuntament de Barcelona, vaig decidir de ser candidat perquè estic convençut que puc ser alcalde. I jo el dia 15, com diu l'Elsa, la meva voluntat és estar a Barcelona, ser amb tots vosaltres, poder entrar solemnament a l'Ajuntament de Barcelona, a la capital de Catalunya, i per tant ser amb tots vosaltres. Si la majoria de la gent decideix que jo haig de ser l'alcalde per recollir la vara d'alcalde, i en qualsevol cas per fer molt bona feina
constructiva, com hem fet sempre, per la nostra ciutat i per la capital de Catalunya, pel nostre país. Aquesta és la voluntat amb la qual tots nosaltres treballem i estic segur que ho aconseguirem. Quim, es triga 45 minuts caminant des de l'estació de Sants fins a la plaça Sant Jaume. Et vindrem tots a recollir a l'estació de Sants quan arribis de Madrid. Anirem tots caminant amb tu, amb tota la gent que ens haurà votat, amb tota la gent que t'haurà fet alcalde de la capital. Anirem tots caminant i entrarem tots junts a l'Ajuntament de Barcelona, que és d'on mai hauries d'haver sortit. Bé, escolteu, és important, llavors jo també, com que el president ha parlat molt de mi, deixem que jo parli ara de tu, no? Jo deixem recordar una cosa perquè per mi són d'aquelles... Molta gent em pregunta, te'n penedeixes d'haver estat conseller? Perquè al final jo vaig estar conseller 3 mesos i una mica més. I jo recordo la conversa que vaig tenir la nit que m'ho vas proposar, el dia em sembla que era el 14 de juliol, no, el 13 de juliol a la nit. I jo sé que també que et vaig contestar, que per mi era un orgull. Que era un orgull, i ho va ser el 13 de juliol i continua sent ara. El que jo he viscut, el que jo he pogut col·laborar en aquelles coses que a mi em semblaven que són importants pel meu país, això ja no m'ho traurà ningú. Encara que hagi hagut de pagar el preu de la presó, encara que hagi hagut de pagar un preu molt alt, no només jo, la meva família i els meus amics. I per mi allò va ser no només una experiència política, va ser poder fer el que jo he lluit, pel que jo he lluitat tota la meva vida. I per tant, jo també t'ho vull agrair. I això és el que ens va donar força per afrontar, no només l'1 d'octubre, també recordaves els atemptats del dia 17 d'agost, que van ser moments molt durs, però jo també aquí també volia fer un reconeixement a la gran tasca dels Mossos d'Esquadra per descomptat, però també per la tasca immensa que van fer moltes altres persones, des de l'Ajuntament de Barcelona, amb la Guàrdia Urbana i serveis municipals, però també altres serveis, el SEM, el Servei de Sanitat de la Generalitat de Catalunya, les milers i milers de persones voluntàries que van col·laborar i sobretot aquesta ciutadania que va tenir un comportament exemplar al món municipal, perquè no només es va patir a Barcelona, això ho vam patir també a Cambrils, vam patir també a Ripoll, vam patir a molts llocs del nostre territori, i crec que el comportament va ser exemplar. I jo, president, també t'ho volia agrair també pel recolzament que vas tenir en tot moment, tot el teu recolzament, des del dia 14 que vaig ser nomenat fins a l'últim moment, que vam compartir també unes hores poc abans que jo tornés des de Brussel·les cap a Madrid per anar a l'Audiència Nacional. També et vull agrair tot això i esperar que la nostra veu, també en aquest cas, que tots nosaltres puguem tenir la veu del president, la president que es va exiliar, la president que va fer efectiu l'1 d'octubre, també la puguem sentir a Europa, que la puguem sentir al Parlament Europeu. T'ho agraeixo molt, Quim, perquè recordo molt bé aquell dia. Recordo que et vaig fer la proposta al mateix lloc, als mateixos seients, on el president Mas a mi em va fer la proposta, a tocar d'una taula històrica, que és la taula que va fer servir el president Companys, i em va emocionar molt veure amb tu aquella mateixa persona que jo havia conegut feia molts i molts anys, potser més de 30 anys, quan tots dos estaven bailets i estàvem a la JNC, i veia una persona determinada, activa, activista, que no va tenir cap dubte a acceptar una proposta que era tremendament difícil, de la qual n'eres perfectament conscient. I t'ho vull agrair enormement, perquè aquell dia dels atemptats, la gestió dels atemptats, va demostrar l'encert del teu nomenament i va demostrar que aquest país estava preparat per assumir els reptes més difícils. I em va donar molta confiança de cara al repte que teníem de l'1 d'octubre. I és clar que és important el missatge que enviarem el dia 26. A Europa, hem d'anar a Europa acompanyats de Barcelona. I nosaltres des d'Europa hem d'acompanyar a Barcelona també. I per tant, imagina't la cara que posaran els europeus, que fins ara no ens volien escoltar, veient que aquells tres que no volien el Junta Electoral que es presentessin tenim escó de diputats i que un pres polític és l'alcalde de la capital de Catalunya. És el que necessitem, és l'impuls que necessitem perquè d'una vegada per totes l'Estat espanyol entengui que això només es pot resoldre reconeixent l'altre, asseure's en una taula de diàleg i fent política, política de la bona. Ho necessitem no només per Barcelona i per Catalunya, necessitem per Europa. I aquesta doble cara de la moneda necessitem que vagi junta. I que la gent veurà dues urnes, però ha de tenir clar que és una papereta. La consigna és aquesta, dues urnes, una papereta. Mateixa papereta. Sí, absolutament, absolutament d'acord, molt agraït que donis aquest missatge perquè per mi és molt important i crec que hem de reblar el clau. Jo crec que hem tret un gran resultat al Congrés de Diputats, l'independentisme ha tret 22 diputats i és molt important i ara ho hem de reblar al Parlament de Catalunya i a la capital de Catalunya. Crec que aquest és el missatge que hem de donar el dia 26,
perquè tenim un gran equip, tenim un gran projecte. S'ha tallat, això? No sé si s'ha tallat, perquè ara ja us deixo de veure, però en tot cas, escolteu, em sembla que a mi se m'acaba el temps i em venen a buscar. Jo simplement agrair-vos tota la feina que esteu fent, tot el que feu per nosaltres, agrair-li al president, agrair-li a l'ELSA, a tota la gent que està treballant en la campanya de les municipals, agrair a la meva família, a tots els amics que ens recolzen i que ens han donat tant de suport durant aquest temps. Gràcies a tots vosaltres. Gràcies, Quim, gràcies. Gràcies, Quim. Gràcies, Quim, gràcies per tot. Gràcies. Visca per tant pin de l'Ajuntament, eh? Jo, per si algú s'ha perdut el detall, el Quim porta el pin de regidor de l'Ajuntament. Sí. Sí. Ara em diuen que tenim una mica més de temps. Bueno, sembla ser que... Dos minuts. Ah, 10 minuts encara. Va, va, va. 10 minuts? Oh, fantàstic, fantàstic. No, fantàstic. Bueno, espera, perquè ja, ara ja hi ha conflicte amb el temps. Dos minuts, vinga. Escolta'm, aprofita'ls tu, Quim, aprofita'ls tu per parlar. No, escolta'm, vaja, hi ha poca cosa més puc dir, però estem treballant, tenim, com deia, una candidatura important, crec que s'està fent molt bona feina, això és el que m'està arribant a mi. Ara, com us deia, m'he vist amb en Josep Rius fa una estoneta, m'explica tots els actes com estan anant. Jo us demanaria un darrer esforç. Queda només una setmana, hi ha molta gent a convèncer, les eleccions aniran molt igualades, no hi ha ningú que tindrà un resultat molt superior a la resta de partits i, per tant, és molt important anar a buscar el vot un a un. Sabeu com ho hem fet sempre, històricament ho hem sabut fer, hem reaccionat en els moments més complicats i us demano que tornem a fer el que sempre hem fet. Anar a passar el rasclet, recordeu aquesta expressió tan típica nostra, però és l'única manera d'assolir el resultat que volem i que ens mereixem. Jo us demano això, aquest últim esforç, queda una setmana, és molt de temps, veieu que totes les enquestes parlen d'una gran quantitat d'indecisos i us demano una màxima mobilització. Per totes aquestes idees que hem comentat, per recuperar aquest esperit de l'1 d'octubre, hi ha una cosa que jo sempre la recordo, i la importància dels ajuntaments, i l'importància de tenir una gran majoria en els ajuntaments. Recordo un acte que es va fer l'octubre del 2014, en el qual més de, jo diria que hi havia 800 alcaldes que creuaven la plaça Sant Jaume sortint de l'Ajuntament de Barcelona per dirigir-se cap al Palau de la Generalitat, quan el president era l'Artur Mas. Però també ho vam veure després quan amb el president Puigdemont. El món municipal és molt important. Hem de fer un gran esforç, perquè si no tot aquest nostre projecte nacional no serà possible sense que hi hagi una base forta. I aquesta base forta ens la donen els municipis. No només la capital de Catalunya, que també, i és evident que és essencial, però també hem d'aconseguir una gran victòria, un gran resultat arreu de Catalunya, a tots els municipis del nostre territori. Escolteu, res més, ara sí que s'acaba. Us torno a agrair tot el que heu fet per nosaltres. Anem amb moral de victòria, guanyarem, i jo espero que el dia 27 ho puguem celebrar i que també ben aviat, el dia 15, pugui ser a Barcelona amb tots vosaltres per agrair-vos-ho personalment. Moltes gràcies. Gràcies, Quim. Gràcies, Quim. Moltes gràcies, immenses. Ens han tret el president de la pantalla, també. De tot de cop, no? No, sí, sí, ara... President, això que explicava el Quim... A mi no m'han vingut a buscar. Ah, i això que saben on vius, però després diuen que no saben on ets, diguem-ne. Però el Quim, això que explicava ara, que li ha explicat el Josep quan l'ha pogut veure aquest matí, és veritat, som l'única candidatura que va cap amunt. Estem amb l'efecte remuntada, efecte Puigdemont, efecte Junts per Catalunya, efecte 21 de desembre, i a l'efecte 21 de desembre serà l'efecte 26 de maig, a Europa, a Barcelona i arreu del país. Nosaltres, aquests dies, en els mítings, ahir també ho vaig dir, ens hem proposat un repte. El repte d'agafar els dies que en Quim és a la presó, o que som a l'exili, tant se val, feu els dies que en Quim és a la presó, no? 560 dies, més o menys. I multipliqueu els minuts. Això suma una gran quantitat de minuts. Doncs convertim cada minut que ens han robat en un vot. Agafem l'impacte de la seva repressió
i convertim-la en força de la nostra esperança i de la nostra llibertat. És un repte de país, aquest, també per la ciutat de Barcelona, però és un repte de país. Per cada minut de repressió, un vot. És fàcil, és la manera que té la gent de posar-se a la pell de la gent que pateix la repressió, de la pell d'en Quim Forn, per pensar el que representa un minut de la vida d'una persona a la presó o un minut de la vida d'una persona a l'exili. Doncs en lloc de posar-se al seu lloc, poseu-hi un vot. Un vot per respondre a la manera que els catalans responem les agressions que ens fan, de manera pacífica, no violenta, democràtica, per respondre a aquest impacte de la repressió. És un repte que tenim d'aquí fins al dia de les eleccions. I d'anar, com deia en Quim, recordar molt bé una expressió que hem fet servir moltes vegades, anar passant el rasclet perquè només estem fent que créixer, que pujar. I arribarem. Arribarem a la foto finish i arribarem en el lideratge que en Quim es mereix, que l'equip es mereix, que Barcelona necessita. M'agrada molt de recordar l'època que vam poder coincidir amb l'alcalde Trias, tots dos ens estrenàvem, els reptes que teníem pel davant, la il·lusió i sobretot l'impuls que se li va donar a la ciutat de Barcelona i la ciutat de Girona. La ciutat de Barcelona, sobretot com una capital del conjunt del país. Aquell canvi es va estroncar. Jo crec que molta gent avui a Barcelona sap que es va estroncar prematurament, que va ser un error. Doncs hem de mirar que no es torni, que no continuï estroncat, sinó que s'agafi aquell fil que es va teixir de manera intel·ligent i de manera positiva i es reprengui amb l'equip que està liderant en Quim Forn. Gràcies, president. Gràcies pel teu recolzament. Crec que i arreu on anem, fins i tot en Jaume Collboni, que ha governat, reconeix que la ciutat avui està molt pitjor que fa 4 anys. Que és sorprenent que fins i tot ell ho digui, però és la realitat. La ciutat demana un canvi, la capital demana un canvi, ho demanen els veïns i les veïnes de Barcelona, però ho demana tot el país. La gent demana un canvi, la gent demana que el 26 de maig també sigui unes eleccions pels drets, per la llibertat, per la lluita, per persistir, perquè així guanyarem. I és el que anirem a fer el 26 de maig. Anirem a fer una molt millor ciutat de Barcelona, però també anirem a fer un molt millor país, una millor Europa, amb tu d'eurodiputat, amb el Toni Comín d'eurodiputat i amb la Clara Ponsatí d'eurodiputada. Això serà una Europa molt millor, una Europa que ens haurà d'escoltar i al capdavant amb un alcalde independentista, amb el Quim Forn, amb un pres polític, perquè ja ho hem vist i jo vull repetir el del Xavi Matamala d'avui. Nosaltres fem promeses i les complim. Vam dir, anem a Europa a buscar la justícia europea i a Europa guanyem. Diem, vota'l, que podrà tornar a casa. I el votem i tornarà a casa. I ara us diem, voteu el Quim Forn, feu-lo alcalde i el 15 de juny serà alcalde. Us agraeixo moltíssim la vostra determinació i el vostre lideratge perquè ens arriba, el necessitem molt, necessitem aquest impuls de Barcelona en aquesta recta final de totes les dues eleccions i és important que nosaltres, que ho hem tingut tot en contra, que no ens han ajudat gaire, que fins i tot han volgut posar-nos traves, algunes molt difícils de superar, que justament a nosaltres que no ens volien, que hi siguem forts, que hi siguem amb aquell mateix esperit de l'1 d'octubre, que és el que Europa reconeix i també on Europa es reconeix en la seva millor cara, la cara d'uns ciutadans compromesos. Una ciutat feta a partir d'aquest compromís és una ciutat invencible, invencible, imbatible. I Barcelona, que té un prestigi com a ciutat emprenedora, que té un passat claríssim de ciutat oberta al món, és a temps de reconduir-ho, és a temps. És veritat que hi ha alguns, diguem-ne, alguns danys que hi són, però els actius de la gent, de la societat barcelonina, de l'economia barcelonina, de la cultura, la tradició, són tan potents que esclar que hi som a temps. I això se li pot donar la volta fàcilment. Però cal un equip que hi cregui, un equip que ja tingui experiència provada, eficàcia provada en gestió i que a més tingui les idees molt clares de que la ciutat de Barcelona ha de ser la capital del país. Capital del país amb tots els ets i uts, des de tots els punts de vista. I això, claríssimament, només hi ha una candidatura que ho tingui, que tingui l'ambició i la claredat de proposar-ho, que és la candidatura que encapçala en Quim. Per tant, compteu amb nosaltres, comptem amb tots nosaltres i nosaltres sabem que podem comptar també amb vosaltres. I si podeu comptar amb nosaltres, perquè nosaltres som l'equip Puigdemont, som l'equip Puigdemont des del primer dia, som els que sempre hi som els que sempre hi serem i som els que guanyarem. I el 26 de maig es tornarà a demostrar. Estem amb vosaltres, som l'equip Puigdemont, som l'equip Quim Forn i el 26 de maig
serà la nostra victòria, serà la vostra victòria, serà la victòria de Barcelona i del país. Gràcies, president. Gràcies per tot, president. Gràcies. Gràcies. Tu. Adéu. Gràcies. Fins aviat.